Hola, sóc la Mar i breument et dono les gràcies per ser aquí en aquest vídeo, en què mirarem de perdre una mica de por als canvis inevitables de la vida. Abans de res, i com sempre, volia recordar-te que pel fet d'estar escoltant aquest vídeo ja t'estàs comprometent amb tu mateixa i connectant amb la versió de tu que s'estima infinitament i que confia en si mateixa per sobre de tot. Recorda que pots tancar els ulls i repetir aquestes afirmacions en veu alta o escoltar-les mentre fas altres coses. Començarem connectant amb el cos i la respiració. Així que, sigui com sigui que escoltis aquestes afirmacions, primer fes 3 respiracions profundes. Inhala, aguanta l'aire, exhala. Un altre cop. Inhala, aguanta l'aire un moment i exhala. Inhala i exhala. Comencem. Confio en l'energia del canvi. Confio en l'energia del canvi. Confio en la meva intuïció. Confio en la meva intuïció. Confio en l'energia que em guia cap a aquest canvi. Confio en l'energia que em guia cap a aquest canvi. Cada canvi obre noves oportunitats a la meva vida. Cada canvi obre noves oportunitats a la meva vida. Confio en la meva capacitat d'adaptar-me a qualsevol situació. Confio en la meva capacitat d'adaptar-me a qualsevol situació. Em sento segura davant del desconegut. Em sento segura davant del desconegut. Accepto el canvi com una part natural de la vida. Accepto el canvi com una part natural de la vida. Cada nova experiència em fa més forta. Cada nova experiència em fa més forta. Em permeto créixer i evolucionar. Em permeto créixer i evolucionar. Confio en el procés de la vida. Confio en el procés de la vida. El futur està ple de possibilitats positives per mi. El futur està ple de possibilitats positives per mi. Allibero les pors que ja no em serveixen. Allibero les pors que ja no em serveixen. Estic oberta a noves experiències i oportunitats. Estic oberta a noves experiències i oportunitats. Cada pas que faig em porta cap al meu benestar. Cada pas que faig em porta cap al meu benestar. Mereixo una vida plena i en constant expansió. Mereixo una vida plena i en constant expansió. Em sento en pau amb la incertesa. Em sento en pau amb la incertesa. Accepto amb serenitat tot allò que arriba a la meva vida. Accepto amb serenitat tot allò que arriba a la meva vida. Soc valenta i abraço el canvi amb confiança, calma i entusiasme. Soc valenta i abraço el canvi amb confiança, calma i entusiasme. Estic preparada per rebre tot el que la vida em porti. Estic preparada per rebre tot el que la vida em porti.
Confio en mi mateixa fins i tot quan no tinc totes les respostes. Confio en mi mateixa fins i tot quan no tinc totes les respostes. Cada final és l'inici d'alguna cosa nova i valuosa. Cada final és l'inici d'alguna cosa nova i valuosa. Em permeto avançar sense por. Em permeto avançar sense por. La incertesa és un espai de possibilitats infinites. La incertesa és un espai de possibilitats infinites. Cada dia em sento més còmode amb els canvis. Cada dia em sento més còmode amb els canvis. Allibero la resistència i dono la benvinguda al progrés. Allibero la resistència i dono la benvinguda al progrés. Tot està evolucionant exactament com ha de ser. Tot està evolucionant exactament com ha de ser. Confio en les decisions que prenc. Confio en les decisions que prenc. Deixo enrere allò que ja ha complert la seva funció. Deixo enrere allò que ja ha complert la seva funció. Cada canvi em porta més a prop de la meva millor versió. Cada canvi em porta més a prop de la meva millor versió. Em sento segura mentre avanço cap al desconegut. Em sento segura mentre avanço cap al desconegut. La meva confiança és més gran que les meves pors. La meva confiança és més gran que les meves pors. Trobo calma enmig de qualsevol transformació. Trobo calma enmig de qualsevol transformació. El canvi em permet descobrir noves fortaleses. El canvi em permet descobrir noves fortaleses. Cada transició em porta a aprenentatges valuosos. Cada transició em porta a aprenentatges valuosos. La vida sempre troba la manera de donar-me suport. La vida sempre troba la manera de donar-me suport. Confio que tot està evolucionant i es posa a lloc per al meu benefici. Confio que tot està evolucionant i es posa a lloc per al meu benefici. Soc capaç de deixar anar el passat amb gratitud. Soc capaç de deixar anar el passat amb gratitud. Em sento lliure d'explorar nous camins. Em sento lliure d'explorar nous camins. La por es dissol i la confiança ocupa el seu lloc. La por es dissol i la confiança ocupa el seu lloc. Cada respiració em connecta amb la serenitat. Cada respiració em connecta amb la serenitat. Accepto el canvi amb curiositat i optimisme. Accepto el canvi amb curiositat i optimisme. El meu futur és prometedor i ple de llum.
El meu futur és prometedor i ple de llum. La transformació és una aliada del meu creixement. La transformació és una aliada del meu creixement. Tot allò que necessito ja existeix dins meu. Tot allò que necessito ja existeix dins meu. Em permeto avançar amb fe i tranquil·litat. Em permeto avançar amb fe i tranquil·litat. No anticipo el que vindrà. Deixo que la meva intuïció em guiï. No anticipo el que vindrà. Deixo que la meva intuïció em guiï. Cada canvi obre portes que abans no podia veure. Cada canvi obre portes que abans no podia veure. Soc més forta del que de vegades em penso. Soc més forta del que de vegades em penso. Em sento segura amb el canvi. Em sento segura amb el canvi. Deixo anar les preocupacions sobre el futur. Deixo anar les preocupacions sobre el futur. Em sento emocionada per les possibilitats que m'esperen. Em sento emocionada per les possibilitats que m'esperen. La vida em sorprèn de formes positives. La vida em sorprèn de formes positives. Soc una persona que abraça el canvi amb gratitud. Soc una persona que abraça el canvi amb gratitud. Acabarem com hem començat. Així que, sigui el que sigui que estiguis fent, atura't un moment i fem juntes 2 respiracions. Inhala, aguanta un moment i exhala. Inhala, aguanta un moment. Exhala. Gràcies. I recorda que el canvi forma part de la vida i que pots confiar que et portaràs pel millor camí. Potser de vegades desconegut i incert, però també emocionant i ple de noves experiències. Perquè ets una persona meravellosa tal com ets.